En un context de crisi econòmica i institucional, el Partit Popular, dia rere dia, es destapa més i més en la seva concepció antisocial i reaccionària. I per això mateix, menysté la cultura perquè prefereix la desinformació, el populisme i la ignorància més que no pas una ciutadania activa i crítica. El conjunt d'organitzacions sindicals i associacions sectorials i professionals sota signants entenem la cultura com una eina d'acció, alliberament i transformació personal i social i d'universalització del coneixement que fomenta l'esperit crític, la cohesió social i comunitària. Vam tenir que lluitar perquè tinguéssim prestacions laborals, maternitat, accidents, que semblen com unes conquestes que pel nostre sector ha estat molt dur aconseguir, no? I veiem que les retallades van únicament en una direcció i en la direcció equivocada. Sortim perquè és sortim i estem a favor perquè és una vaga europea, és una vaga que afecta a tothom i és una vaga de dir una mica prou i de dir una mica que no ens prenguin per imbècils, perquè ja està bé, perquè no ho som. Aquesta generació nostra s'ha convertit en un no-res, com era de preveure, en la generació del 53% d'atur, de que una quarta part dels nostres amics marxin perquè aquí no tenen res, absolutament, de que no hem conegut mai aquesta famosa jornada de 8 hores. Quan jo vaig accedir al món del cinema, la jornada de 8 hores era llegenda. Fa 20 anys, tu igual no havies ni nascut, feien 8 hores. Jo això no ho he vist mai, no hem vist mai contractes de més de 3 mesos. Si omplíssim un teatre sencer de palcs d'honor, no hi cabria ni la meitat de gent que cap al galliner. I per tant, els de la cultura o actuem per i des del galliner o actuem pel palc, però no es pot estar a les dues bandes alhora. Veiem que la llibertat tan necessària per la qualitat de vida de nosaltres i els nostres predecessors està sent transformada en una mena d'esclavatge per veure com subsistir i desenvolupar d'una manera acarnissada la llei del més fort. Hem vist molts cops la cara blanca esgarrifada agredida per les tisores, una cara blanca que podria ser la llum del coneixement. En canvi, representa més aviat una gran tragèdia. Que sapigueu que a Barcelona els teatres comencen a calcular al voltant d'un 32% la seva baixada d'ingressos i de públic com a conseqüència de la pujada de l'IVA. No és poca cosa, perquè això se suma, repeteixo, a la retallada de les administracions i a la retracció anterior del públic. Ara la retracció, ja ho veieu, és molt més gran. Però el que veritablement té problemes és el nostre model de societat. Això s'ha de canviar i dissortadament em sembla que només es canviarà al carrer. Això no es canvia als despatxos. Els despatxos cada vegada s'empitjora més amb la participació d'aquests partits polítics que es presenten a les eleccions el dia 25. Per tant, és l'hora del carrer, és l'hora de sortir a parar la ciutat i és l'hora de dir als ciutadans que si volen canviar les coses han d'anar a votar, no seré jo qui digui que no vagin a votar, però que en tot cas el que han de fer demà és no treballar i tenir la consciència que aquesta força que tenim, l'única que tenim, només tenim aquesta, l'hem d'utilitzar i utilitzar amb intel·ligència. La vaga és un dret, jo crec que aquesta vegada és un deure. Tenim el deure de parar demà. A mi em comença a recordar la situació, no als finals del franquisme, sinó de molts anys abans. Gairebé dels meus primers records, jo sóc nascut al 47. És a dir, jo crec que estem tornant a una situació no de 50 anys enrere, sinó d'uns 60 anys enrere, amb manca de prestacions socials, amb manca de sanitat pública, d'educació pública, i això afecta també la cultura. És un insult de la cultura considerar-la un luxe. I ja està. Demà no hi haurà representacions en els teatres, no sé si tots ara no ho sé ben bé del tot, però no hi haurà representacions, és la nostra contribució a la vaga de demà. Gràcies.